Girls boniques, precioses i preciosos. Avui portem un tema molt interessant. Anem a parlar sobre refugiats. Per això parlarem del llibre Quan érem refugiats, de Teresa Pàmies. Clar, per a poder parlar d'aquest llibre hem de dir que és la continuació de la novel·la Quan érem capitans. Amb dues obres tenen un caràcter autobiogràfic, donat que l'autora ens explica l'exili que va haver de patir després de la Guerra Civil Espanyola, fugint del règim franquista que hi havia aleshores. Aquesta era membre de les Joventuts Socialistes Unificades de Catalunya, on compartia lluita amb altres companyes. Companyes que van decidir no exiliar-se i quedar-se acceptant la derrota i viure sota un règim franquista on la mentida i l'engany estava a l'ordre del dia. De fet, al llibre podem trobar les cartes que s'intercanviaven entre elles. A continuació, us vaig llegir un fragment per a veure què opineu d'aquestes cartes. Recordo la teua fuga en aquella nit, Teresa. A mitjanit, un cotxe t'esperaria a la carretera, però havies de saltar una paret. S'acordà que la Manuela faria esqueneta perquè poguessis saltar a l'altra banda i una altra companya avisaria quan el gendarme de vigilància s'allunyés. Era una aventura perillosa per a totes, però si no era un parany que et posaven i sortia el pla com desitjàvem, fugies d'una presó i anaves a treballar per a tots els refugiats. I per si encara no ha despertat la vostra curiositat, vaig a citar-vos una reflexió que va fer Daniel Tomàs a la Fira del Llibre de València sobre quan érem refugiats, així que vaig a llegir-la per a no enganyar-me en cap de les paraules. El que demostra el llibre i del que te n'adones quan estàs convivint amb ells, que no són refugiats sinó persones en cerca de refugi, és que el que realment necessiten són espais d'afecte, de gestió de les emocions dures i crues, especialment els xiquets. He de dir que Daniel Tomàs va estar de voluntari al camp de refugiats a Basílica, al sud de Grècia. I parlant de xiquets, al llibre trobem també que s'improvisa una escola, cosa que es fa recordar-nos-en de la pel·lícula La vida és bella, on el pare improvisa un joc en el camp de refugiats per a fer-li al seu fill, Josué, la guerra una miqueta més amena. Nada de chucherías, porque no os vamos a dar, nos las comemos todas nosotros. Entretens, vaya... Jo ayer me comí 20. Schwein! Sense anar més lluny, tenim un altre llibre que tracta la situació dels refugiats des de la seva versió més tràgica. Aquest s'anomena Corres sense por, el llibre que ens conta la història de Samia Yusuf Omar, representant de Somàlia als Jocs Olímpics de Pequín el 2008. Malauradament, va morir ofegada a les costes de Lampedusa, intentant fugir cap a Europa. S'havia convertit en la més ràpida de Somàlia després d'anys d'entrenar pels carrers de Mogadiscio, enmig de la runa dels bombardejos i esquivant sota un burca la prohibició imposada pels integristes. Ara un periodista italià s'ha ficat a la pell de la Samia, que va morir perseguint el seu somni. L'autor del llibre, Giuseppe Catozzella, ens mostra la història de manera colpidora. El que vol és que se n'adonem de la falta de solidaritat que hi ha en aquesta societat. Si voleu saber més sobre la història d'aquesta heroïna, teniu un documental que feren a TV3, vos deixo baix l'enllaç, i sí que busqueu la descripció i seguiu-la. Ah! I que no m'oblide, abans d'acomiadar-me vos volia informar que de l'1 al 5 de novembre estarà a la plaça del llibre a València. Si voleu gaudir de bona gent i bona companyia, no dubteu en vindre, perquè estarem allà esperant-vos sense por! On l'engany i la mentida estaven a l'ordre del dia. No hi ha d'altres...